En marxa a la ciutat la tercera edició del Congrés Bianual de la Qualitat de l'Aire al recinte de Fira Sabadell. Durant dos dies es duen a terme 92 ponències de 68 professionals, 27 de les quals són dones. Fins a 235 persones representants de 62 institucions i empreses participaran en aquesta edició que recupera la presencialitat després del 2021. El Congrés està organitzat per la Generalitat de Catalunya, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, la Diputació de Barcelona, el Consell Comarcal del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Sabadell. Totes cinc administracions han posat en valor la feina feta fins ara i han coincidit en la necessitat de seguir treballant en la millora de la qualitat de l'aire i de la vida de la ciutadania. I per això crec que hem de fer un pas endavant, un pas exigent que aquestes zones de baixes emissions siguin el més extenses possibles, que tinguin la màxima comunicació possible amb la ciutadania i que hi participem tots. Aquest congrés compta amb taules rodones enfocades en cinc àrees diferents: mobilitat, salut, emissions i avaluació i urbanisme. A més, la iniciativa fomenta la participació amb dos tallers temàtics, la projecció d'un llargmetratge i una ruta guiada pel centre històric de la ciutat de Sabadell.